Les famílies de l'escola Nostra Llar de Sabadell van tallar la circulació aquest divendres per protestar per l'accés de cotxes al voltant del centre escolar. L'AFA es va concentrar al carrer Calderón, en el tram de la calçada que passa per davant de l'escola a l'hora de la sortida. Les famílies es queixen que la vorera on es troba l'escola és estreta i que en moltes ocasions queda totalment obstaculitzada pel pas dels cotxes i de l'autobús. A més, volen reduir la contaminació i el soroll. Llavors, les entrades i sortides de totes les famílies són molt perilloses perquè és una vorera estreta, has de creuar un carrer on hi passen molts cotxes, que no és que vagin a una velocitat massa lenta perquè la senyalització no és suficient i, a més, passen autobusos. Així, l'AFA vol aconseguir convertir l'entorn escolar en un espai pacífic i segur. Els més petits també s'hi van afegir a la concentració, que va tenir la participació de diversos alumnes de l'escola, mostrant diferents pancartes reivindicatives. Els pares de l'escola Nostra Llar posen de manifest la possibilitat d'utilitzar transports sostenibles com la bicicleta per portar els fills a l'escola. Que es prenguin mesures reals per fomentar una mobilitat sostenible, arribar amb bicicleta a l'escola, per tant, que hi puguin haver carrils bici, que hi hagin aparcaments de bicicleta segurs i prou de quantitat. Aquí tenim 4 aparcaments, totalment insuficient. Els pares que arriben amb bicicleta molts cops no la poden deixar lligada perquè estan plens. L'AFA també proposa desplaçar la parada del bus i traslladar els contenidors d'escombraries de la vorera i, d'aquesta manera, alliberar aquest espai.